molt, molt, molt. I he gaudit molt també l'espai que ens has donat, Fabiola, per poder interactuar i dir el que ens sembla, no? Perquè no en sabem d'això. Però és important que també la gent s'expressi, perquè l'art no és per uns quants, és per tots, no? I tu sempre has tingut això molt clar i has sigut molt oberta i molt respectuosa i ens has encoratjat. El Miró es pot interpretar de moltes maneres, no? Sí. Te'n recordes l'altre dia que vam veure de tot en un quadre? Crec que en la segona xerrada vam veure en un quadre coses increïbles, no? Però va ser la meva interpretació. Però és molt curiós i ara en endavant jo no seré indiferent a l'obra de Miró, no? Diguem que sempre que trobi un quadre o una obra del Miró em posaré a interpretar-la, no? M'ha agradat aquest curs perquè m'has donat les eines per interpretar a Miró. Abans d'ara, sí, m'agradava Miró, però m'agradava plàsticament. I ara tinc una altra mirada també, no? I has guanyat en el coneixement, això és fantàstic. Clar, tot el teu coneixement, però a més la teva obertura per donar-nos aquesta possibilitat a tots, oi? O sigui, moltíssimes gràcies. Benet. Començ agraint la teva feina, Fabiola, que és sensacional, i la teva capacitat per a criar un espai de diàleg i aprenentatge. Jo crec que Miró per a mi és una inspiració artística i civilitzatòria també, sobretot per la valorització de la cultura catalana. M'agrada sobretot la fase surrealista, sobretot la natura morta amb les sabatilles. Jo tinc un Miró a casa meva. Ah, sí? Que bé! És un llibre. Però aquesta obra m'encanta. Però les obres cremades són una meravella artística i estètica també. Sí. Sí, molt curiós això del Jimi Hendrix, no? O sigui que us volia ensenyar justament perquè aquest paral·lelisme em va semblar molt curiós, no? El Miró mirant el Jimi Hendrix a la tele i pensant, ostres, aquest pavo fa el mateix que jo, no? Sí. Jo crec que m'agrada sobretot l'aspecte metafòric de les seves obres.